Què es fa amb els pèl·lets? A pesar de ser minúsculs, els pèl·lets són imprescindibles. Són l'ingredient amb el que estan fets una extensa gamma de productes essencials. Des d'envasos que guarden aliments frescos fins a diferents peces de roba o d'automòbil, passant per dispositius mèdics vitals, com el material quirúrgic. La versatilitat i capacitat dels pèl·lets per ser modelats en pràcticament qualsevol forma els fan indispensables per la producció de plàstics. Com a centre de producció, la indústria química és conscient de la importància dels pèl·lets i de tots els reptes que planteja la seva gestió. Empreses de tot el món comparteixen coneixements i bones pràctiques per minimitzar la presència d'aquests grànuls al territori. Aquest compromís s'ha traduït en protocols estrictes a la manipulació i a l'emmagatzematge dels pèl·lets, que permeten mantenir aquest material en un entorn controlat. A Tarragona, el sector comparteix aquesta filosofia des de fa anys. Les empreses se sotmeten a certificacions independents i l'objectiu és estendre aquest compromís a tota la cadena de valor, des de la indústria transformadora, el transport i la logística, a fins i tot la indústria del reciclatge al final de la vida útil. La implicació de totes i tots assegura que les generacions futures podran seguir gaudint dels avantatges del plàstic i garantir la protecció del medi ambient.